Benvinguts una vegada més a la classe de matemàtiques. En aquest vídeo treballarem amb l'àbac. L'àbac, l'instrument que us presento a continuació, és un dels més antics per tal de treballar el càlcul. Podem dir que és el pare de la calculadora. En aquest vídeo veurem les parts de l'àbac. A més, us explicaré el més bàsic del seu funcionament. I finalment, us llançaré un repte a veure si el podeu resoldre. Aquesta eina tan útil pot ser de plàstic, de metall, de fusta o fins i tot es pot dibuixar. El teu àbac ha de tenir tantes posicions com si el teu nombre a llarg. Això vol dir que si jo vull treballar amb el nombre 2434, el meu àbac ha de tenir 4 posicions. Sí, correcte. I així és com representem el nombre 2434. 4 unitats, 3 desenes, 4 centenes i 2 unitats de miler. Ara, abans d'acabar, us explicaré una altra curiositat. Si algun dia teniu l'opció d'observar-lo a la classe, és que veureu que en cada posició hi ha 9 boletes. Aquestes boletes signifiquen els nombres compresos entre l'1 i el 9, inclosos els 2. Anem ara, doncs, a explicar el seu funcionament bàsic. Si jo vull representar el número 5 a l'àbac, com ho faré? Liftoff of mission 41B, the first flight of the orbiter Discovery, and the shuttle has cleared the tower. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Molt bé, com heu dit o pensat, s'han de dibuixar 5 boletes a les unitats. Ara, a continuació, seguirem avançant a l'arribar a les desenes. El número que us proposo és el número 26. El que farem serà, començarem, com veieu en el vídeo, a col·locar les unitats. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Com no podem avançar més i hem d'arribar a 26, agafarem aquest grup de 9 i les convertirem, com podeu veure en el vídeo, en un grup d'una desena. Per tant, ara tenim una desena i 0 unitats forma el número 10 i, per tant, hem de continuar per tal d'arribar en el número 26. Seguidament, afegim ara una unitat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Ara tenim el número 19. Encara no hem arribat al 26, per tant, hem d'agafar aquest grup de 9 boletes i passar-lo a una desena més. Ara ens quedem en 20 unitats. Tenim 2 desenes i 0 unitats. I seguim avançant. Hem d'arribar al 26, recordeu. Fiquem una boleta, 2 boletes, 3 boletes, 4, 5 i 6. Doncs ara sí que podem dir que hem arribat a representar el nombre 26, 2 desenes i 6 unitats. I ja per últim, les centenes. Jo us proposaré el número 452. Vosaltres heu d'intentar representar-lo a l'àbac. Sereu capaços? Doncs endavant! Com bé ens hem distret veient quin era el personatge guanyador, i que segur que no l'heu encertat, ens fixem que a les unitats hem d'afegir 2 boletes. A les desenes n'hem d'afegir 5 i a les centenes 4. Ara us proposo el repte final. Jo us dono els nombres 3, 4 i 5. Bé amb l'ajuda de l'àbac o sense, el que heu de buscar és quantes combinacions possibles de números podeu trobar. Penseu que les xifres es poden repetir fins a 3 vegades en un mateix nombre. Jo us dono un exemple. El 345, el 344, el 355, i a partir d'aquí busqueu-los vosaltres. I una vegada ja els hagueu trobat, escriviu en els comentaris els resultats. Quants n'heu trobat
I quines estratègies heu fet servir? Doncs bé, una vegada arribats aquí... Perdona, els resultats on els trobarem? Doncs sí, tens tota la raó. M'he descuidat de dir que els resultats del repte els trobareu aquí sota la descripció del vídeo. A més, hi escriuré alguna estratègia a seguir. Doncs ara sí que ens despedim i ens veiem en el següent vídeo. Adeu, adeu!